El manual de la crisi anterior no serveix. Les retallades no són el camí. És temps de fer allò que sempre hem defensat. Estimular l'economia i el treball amb recursos públics, que és l'essència de la socialdemocràcia. Cal seguir desplegant aquesta resposta justa en aquest temps tan necessitat de socialdemocràcia. Perquè el socialisme democràtic té una altra vegada una responsabilitat històrica. Responsabilitat, serenitat, gestió, rigor, agilitat, unitat, acord, alegiances, empatia i exemplaritat. És l'hora de donar una resposta justa en l'àmbit social perquè ningú esta vegada es queda al marge.